Avui us ensenyarem dues eines molt útils que us ofereixen els xats de WhatsApp, com posar els textos en negreta i com reaccionar a un missatge. Per reaccionar a un missatge només l'heu de seleccionar mantenint-lo apretat amb el dit i seleccionar una d'aquestes emoticones per reaccionar-hi. Si en voleu més, podeu apretar el símbol més que teniu aquí a la dreta i seleccionar la que vosaltres vulgueu. Si pel que sigui la vostra reacció no us agrada i la voleu eliminar, només mantenint apretada la emoticona podreu eliminar-la fent clic sobre el vostre nom i veureu que la reacció queda eliminada. Per posar un text en negreta, el que heu de fer és venir a la bombolla de missatge i al principi i al final de la paraula que voleu escriure incloure-hi un asterisc d'aquesta manera. Apreteu a l'asterisc, escriviu el text que voleu i al final de la paraula hi torneu a afegir un asterisc. Com veieu, la paraula text queda escrita en negreta i ja podeu enviar el missatge.